La volta al món a peu, dia 10. Molt bona nit avui. Avui he dormit, diria que més que l'altre dia. I ho necessitava, Però bé, m'han dit que aquí no faci foc. Jo no faré foc, però tampoc cuinarem fogonet. Per si acas també referent a això. Per tant, recolliré i aniré a prendre un cafè baix. Bon dia. Bon dia. Un cafè amb llet, sisplau. Gran o un tallat? Gran, sí, gràcies. Doncs bé, primera cafeteria de la Catalunya Nord, us explico la meva experiència. Entro amb intenció de parlar català, ja se sap que a vegades pot ser complicat aquí, i veig un home amb una gorra blava que fica amb una estelada que posa Catalunya. Dic, ostres, li dic bon dia, i em respon bonjour. Després, el cambrer s'adreça a mi en francès i li dic, no, un cafè amb llet. I diu, vale, gran? I li dic, sí. I em porta aquest cafè que veieu aquí, sí, gran, amb la llet al costat, curiós, i un petit croissanet, que no era gran cosa. Carrego la bateria, tal, molt bé. Quan diríeu que m'ha costat això? Més o menys. És França, França és un país més car, això ja ho sabem. 3,80 €. 3,80 € un cafè gran amb una pasteta. Mare meva. Deixo la platja i la costa enrere per una estona i us explico una cosa, que és que he estat parlant amb una persona seguidora aquests dies que m'ha donat uns quants consells perquè ha fet molt de cicloturisme per França, aquesta persona, no? I va dir que volia venir uns dies a caminar amb mi, no sé exactament si 1, 2, 3, i clar, jo no sé per què, jo li dic que sí a tothom. Aquesta persona és molt gelosa de la seva privacitat, cosa que respecto perfectament, i no vol sortir al vídeo, no vol que estigui el seu nom, ni res, però potser m'he passat 3 pobles, perquè jo aquesta persona és que no la conec de res i no l'he vist ni la cara. Però bé, vindrà, està conduint cap aquí ja, i bé, diu que dormirà en hotel, i jo ja acamparé, el que sigui, no ho sé, en fi. Pot ser interessant perquè diu que l'única dada que donaré a aquesta persona és que als 19 anys diu que va fer la volta al món. El que passa és que ho va fer estil motxiler, no ni a peu ni a bicicleta. Bé, crec que pot ser interessant per mi, vosaltres no, perquè no l'escoltareu, però bueno, serà a càmera, tindré un càmera. I jo que em pensava que al sortir a Catalunya ens seria difícil seguir fent una mica de promoció de Demeter. Demeter, no sé què vol, en quin context és això, fica agricultura biodinàmica, però el Demeter que jo conec és una empresa d'enderrocs, moviment de terres i descontaminacions, especialista doncs, en enderrocs emblemàtics com el que vaig parlar l'altre dia de Radio Liberty, al camp de Sarrià de l'Espanyol també el van enderrocar Demeter, i la primera obra en la qual es va començar a fer el reciclatge de la runa procedent de l'enderroc, cosa que ara fa tothom, però la Demeter ho va començar a fer el 1987 amb la construcció de la Vila Olímpica. Caminem per una carretera ara amb un mural molt generós. Mira, us explico perquè entengueu una mica jo com em monto els dies i les rutes a partir d'ara. A Catalunya he fet diferent, però a partir d'ara. Si anés per aquí, per la banda mar, hi ha una espècie de penya-segats, un camí de ronda molt maco, en el qual doncs veuria el mar i tal. Però amb doble els quilòmetres que si anés per la carretera. Més endavant, a l'arribar a Cotlliure, també hi ha una zona també de penya-segats, davant del mar, molt maco. Per tant, faré la zona maca quan arribi allà, però aquest pas doncs, me l'estalvio. I així és on més o menys com aniré fent. Aniré parts d'anar recte i parts de gaudi, entre cometes. Anar combinant. Segona vegada que em passa això, ja. Però ara he caigut a unes herbes, No ha passat res. Port Vendrés. He hagut de mirar 4 vegades el nom del poble perquè sempre m'oblidava. Crec que serà una constant aquí a França i a la resta del món. No sé si serà aquí, però avui he de gestionar lo de la SIM sí o sí. Perquè ahir no vaig poder pujar el vídeo. Bueno, el vaig pujar, però de matinada, perquè vaig deixar el mòbil que anés fent. Però no. Clar, amb la SIM de roaming no dona. A veure si puc trobar un estanc i fer-me una SIM d'aquestes d'alguna companyia barata, tipus Laika Mobile o Levara o una d'aquestes. Estic mirant postals perquè d'aquí uns dies us he d'enviar la postal
per si algú no ho sap, a aquestes altures m'he obert l'Aixeta, que és una plataforma de micromecenatge en la qual em podeu fer aportacions voluntàries i qui vulgui i m'aporti econòmicament el projecte de manera altruista, doncs jo li enviaré una postal cada mes. I algú m'havia dit que era complicat o car trobar postals. M'he provat el primer lloc que he vist i, home, 10 postals per 4 euros. Està bé, està bé. Ara el tema serà quan costa l'enviament, però bueno, en fi, les postals com a mínim estan cobertes. Aconseguit 200 gigas per un mes, 10 euros. Està bé, no? 200 gigas, 10 euros, amb 5G, trucades il·limitades, bé, no trucaré gaire, i després 32 gigas de fer servir a fora Europa. Això em servirà per quan vagi a Itàlia. Perfecte, tu. A més és SFR, que crec que és una companyia bona, no és la millor, crec que la millor és Orange, però bueno, està bé. Molt bé, arribats a Cotlliure, maquíssim aquest passeig al costat de la carretera. Com podeu veure, ja tinc el meu càmera anònim en mi, que m'acompanyarà durant, no sabem quan, uns dies potser. Ara baixem i anem a veure si comprem alguna cosa d'esmorzar o de dinar-esmorzar. Doncs ja hem sortit de Cotlliure, molt maco, molt maco. Hem anat a la boulangerie i ens hem comprat la primera baguette. Això ve de preu, 1,10. Vinga, la veritat és que quan he sortit he dit, ostres, ja està. Crec que ens hauríem d'haver quedat una estona més. Platja de Posidònia aquí. No fa pudor? Normalment això fa bastanta pudor. Ui, ara aquí em mullaré, Espero que no, va. Va, següent poble, crec que ja és la zona de la platja d'Argelers, que té una història bastant interessant. Bona tarda, 1:20, 18 quilòmetres portem ja, i ara mateix em trobo a la platja d'Argelers. Aquest indret és famós perquè a l'any 1939, després de la victòria franquista, els republicans, venint des del sud, des de Portbou, van creuar i van acabar aquí. El govern francès d'aleshores va fer un camp de concentració que estava vigilat militarment i doncs estaven aquí, això, quasi mig milió de persones en condicions infrahumanes. Es comenta que estava vigilat, això no podien sortir d'aquí, no tenien més que 4 barracons i dormien alguns sobre la sorra, alguns sobre alguna fusta, passaven gana, hivern, estiu, primavera, pluja, vent, tot aquí, condicions duríssimes. Es comenta que a l'hivern tenien tant de fred que agafaven les fustes dels pocs barracons que tenien i la cremaven, cosa que, clar, feia que després no tinguessin aixopluc per quan venia el mal temps. Imagineu-vos, adults, nens, persones grans, dones embarassades, van muntar aquí com una espècie de campament, hospital, així improvisat, que potser servia per uns dies, però al final es va mantenir durant molt de temps. Avui, dimarts 9 de desembre, que per cert no havia dit la data, s'havia dit que la diria al principi del vídeo, sempre m'oblido, hi ha aquesta espècie de commemoració que tenim aquí, amb imatges del que havia sigut aquest campament aquí. I la veritat és que són bastant impressionants, les condicions de vida que hi havia. A partir d'aquest camp, alguns es van distribuir en altres camps, en centres de treball i alguns fins i tot es van incorporar a l'exèrcit francès per la resistència de la Segona Guerra Mundial. Ma grand-mère. Mon grand-père était emprisonné donc, en France et donc elle a dû fuir Espolla, qui était son lieu de résidence de l'autre côté, c'est-à-dire en Catalogne. Elle a dû fuir une nuit en catastrophe son village avec ses 2 filles sur les épaules et elle est arrivée en France. Ils les ont parqués sur la plage d'Argelès. C'est-à-dire ils ont connu les camps un peu, on les a parqués dans des baraquements, un peu dans des camps. Voilà. Et puis après, comme ma grand-mère avait sa belle-sœur qui était en France, ils sont venus les chercher pour les récupérer chez eux. Mais moi, ça représente un endroit assez emblématique de la vie de ma mère, de ma grand-mère et de notre famille, puisqu'on porte tout ça dans le cœur, quoi. Voilà. Vale, el mapi ens ha indicat malament, ens ha indicat per aquí, per tant no queda més altre remei que saltar la tanca. Mira, ara aquí em caic, em trenco alguna cosa i s'ha acabat la volta amb una peu. Ai, ai, ai. I sobretot que no ens vegi ningú, perquè això... Ja està.
2 del migdia, ara d'aquí 15 minuts tinc una trucada amb la COPE. No anem molt bé, la veritat, perquè avui volia fer uns 30 i piu quilòmetres, tipus 36, i en portem 20. Llavors, bueno, és possible, però no ho sé. Toca tram de carretera, per tant, podrem avançar més ràpid. Bé, hem parat a dinar una mica, teníem gana, hem fet un entrepà, una baguette amb fuet, i mira, us vull ensenyar una cosa, vine. El dia de sortida em va venir un seguidor que fa temps que em segueix, que es fa dir Das, i em va regalar això. És guapíssim, no? És una pallaresa, que és la típica navalla de boletaire, bueno, de qualsevol cosa catalana, i està serigrafiat el meu nom, el nom de YouTube, Enric Adventures. Buah, m'encanta. A més, ara he estat fent servir, talla moltíssim. Moltíssimes gràcies per aquest regal, és increïble. L'Opinel que tinc l'hauré de... Bueno, no llançar, però regalar a algú, perquè amb aquesta ja en tinc prou. Bonic passeig marítim entre aquesta pineda i la platja. Hem estat avaluant ara i Sant Marí-Lemer, que era l'objectiu d'avui, queda massa lluny. Arribaríem tipus a les 7, quan ja és fos des de fa estona, massa lluny. Llavors hem estat mirant una mica i hem vist un hotel superbé de preu, però no superbé de preu pels estàndards francesos que, com heu vist, són cars. No, un hotel estàndards també catalans. Per uns 20 euros podrem dormir, així que perfecte, cap allà anem. Quan estava traçant la ruta d'aquesta zona, sempre em preguntava com devia ser caminar per aquí, perquè hi ha una petita carretera molt primeta entre aquest estany, que és l'estany de Canet, i la platja. Doncs és així. Molt maco, especialment a aquesta hora amb la posta de sol, i els Pirineus aquí de fons. Molt de trànsit, però bé, queden uns 9-8 quilòmetres. Cansat, Moltes ganes d'arribar allà a l'hotel, però toca fer la primera compra gran del viatge. Tampoc molt gran, perquè sincerament anirem passant per supermercats cada 2 per 3, però compraré un croissant, una mica de fruita, algun pa embotit que ja se m'ha acabat i alguna cosa de verdura, tipus amanida o plat preparat per sopar. Un plat preparat per sopar. Cansat. Són les 7 de la tarda, han sortit avui 39 quilòmetres i 400 metres de desnivell positiu. Avui rècord. Millor background impossible per fer aquest resum. Els 400, sincerament, quasi no els he notat perquè eren una mica del camí de ronda i del principi, o sigui, ha sigut poca cosa. Però els 39 quilòmetres sí que els he notat, perquè hem arribat aquí a 2:45, a 6:30, i s'ha fet llarguet i... no havia caminat tant des del dia 1 que vaig anar a Mataró, a casa de la meva tieta, us en recordeu? Bé, ha sigut un superbon dia, bona temperatura, com sempre, sense vent, sol, veient les platges. També he de dir que algun tramet de carretera, més d'un, hem fet, però bé, he gaudit molt avui. S'ha de viure el present i avui ha sigut un bon dia i ja està, saps? Molt bé, avui dutxa i rentar la roba, molt important. Ara feia 4 dies que no rentava la roba, que no em dutxava. He estat 3 nits acampant i aquesta quarta és quan vinc a l'hotel, no? M'agrada aquesta mitja. Podria estar un dia més, però m'agrada aquesta mitja. Bé, què més? Persones amb les que he parlat, 2. Mira, la dona aquesta que li he fet l'entrevista, la Cati, i la persona que m'ha acompanyat. La persona. Sí, perquè, clar, en francès sí que he parlat amb el cambrer i tal, però converses no he tingut. I diners avui rècord, també. Mira, 10 euros de la CIM, 3,80 del cafè, 2 i pico d'una boulangerie que hem anat, i ara la compra crec que han sigut 9,90, per tant crec que suma, i 20 euros de l'hostal aquest, de l'hotel, doncs suma 45, crec, o 42, sumeu vosaltres, però diria que suma això. Cafès 1 i refrescos cap.
Res més, demà també seguiré acompanyat i espero que faci tan bon dia com avui. Fins demà.